Salutacions des del trinquer de Xeraco. Benvinguts a la pilota valenciana a través de Punt Mèdia. Benvinguts a la final del campionat individual de raspall professional. La partida més important de l'any d'esta modalitat que disputaran Ivan, l'aspirant, primera vegada que arriba a una final contra Tonet, l'actual campió que busca el quart títol en quatre finals. Alfred Hernando, Freddy, bon dia, benvingut. Hola, bon dia. Estem davant d'una partida de les grans amb un Tonet que vol fer història i convertir-se en un d'esports que ha guanyat quatre campionats seguits en quatre finals. Enfront, un jove Ivan que ve molt fort. Pues sí, la veritat és que Ivan no tenia que tenir en compte un jugador que té una inèrcia positiva bàrbara en aquestes partides prèvies, les ha guanyat amb molta contundència. N'hi ha que veure, tenim molta partida, ha sigut molta final. Ara analitzem alguna de les claus. Abans saludem a Toni Maria, peu de canxa. Toni, benvingut. Bona vesprada. I com és habitual, la Fundació Pilota Valenciana, en els dies grans, en els dies de finals, sempre fa un homenatge a algun dels jugadors mítics del nostre esport. Efectivament, i avui és el torn de l'Oripet, decimat de la Valldigna, una de les grans figures d'esta modalitat. Freddy, tenim el precedent de l'any passat de semifinals. Tonet va guanyar 25 per 15 a Ivan. L'any anterior, en quarts, 25 per 20. Molt igualat, sabent que Tonet és l'home a batre. Què pot fer Ivan, què pot intentar Ivan per a tractar de llevar-li el ceptre, el tro a l'actual campió? Bueno, jo crec que és molt complicat, però la veritat és que s'ho té que creure. Ivan té possibilitats per a guanyar-li, perquè és un gran jugador, i la veritat és que va avançant cada any, va jugant alguna cosa més. No és el mateix Ivan de l'any passat, enguany està jugant alguna cosa de més de nivell, amb la qual està molt prop d'ahir, i cada partida és una història, amb la qual tenim una final per a veure. Sabem que la càtedra està a favor de Tonet, estan donant de 5 ja abans d'eixir, i veurem què opina, per exemple, Ricardet, un dels jugadors professionals que està allà amb el nostre company Toni Marí. Ricardet, bona vesprada. Fàcilment. Com veus la partida d'avui? De fàcilment res. Home, pense que és la partida d'esperar, no? Que tots els espectadors volien veure Ivan Tonet. En aquests últims anys, Ivan és l'únic que ha pogut fer-li conseguir un poc de contra. Aleshores, estem tots expectants del que pot passar avui. Soc veí de Genovés, per tant, en aquest sentit, estem ben Tonet. Però al mateix temps també he sigut company d'Ivan durant tota la lliga, que per aquest costat també ens fa mal. Però el que vull és que es vegi una bona final, que puguem disfrutar tots. Al final la pilota és el que vol, que es guanyi una bona partida i que disfruten, que disfruten tot, el món de la pilota, els jugadors i tots els aficionats. Moltes gràcies i l'enhorabona per la lliga. Gràcies a vosaltres. Això és el que esperem, una gran partida, que és el que a priori es presenta per davant, amb un trinquet que estarà pràcticament fins a la bandera, Toni, perquè s'ha venut quasi tot el paper per a presenciar aquesta final de l'individual. Estem parlant d'unes 500 entrades, Freddy, per tant, una gran entrada per a una gran final. Hem tingut l'oportunitat durant aquesta setmana de parlar amb els dos jugadors, la qual cosa, tal com estan avui dia els esports professionals, doncs és pràcticament una meravella i amb normalitat i sense tindre ningú problema. I ens han explicat què han fet durant la setmana. Ivan m'ha dit, comença per Ivan, Freddy, a banda de tot l'entrenament de poca càrrega que ha fet des del dilluns, amb físio, amb carrera lleugera, i el dimecres també entrenant amb Vicent en este trinquet, mentre que Tonet ho feia amb Marraí, que han jugat la final de consolació, que per cert guanyava Vicent 25 per 20 a Marraí. Ivan em comentava que estava tranquil de cara a esta final. Sí, bueno, jo crec que la pressió la pot tindre més Tonet. És el campió, és el que tots esperen que guanyi, estan donant de 5 en les travesses, no? I, bueno, i d'alguna manera, pues, Ivan, sí, és normal, tindrà nerviosisme, però jo crec que la pressió li la vol passar també a Tonet, perquè una gran final com esta, pues, bueno, comporta una setmana de moltes entrevistes, de moltes presentacions, i bueno, d'alguna manera això te carrega també una partida i els jugadors volen llevar-se aquesta pressió. I per la seva banda, Tonet en dia que l'afrontava com una setmana normal, la seva rutina habitual, que és de bon matí se'n va a son pare al camp a ajudar-lo, després entrena, també ho ha fet de manera suau, i com dient, dimecres estava així en Xeraco entrenant en Marraí. Tonet quart va debutar fa 4 anys en aquest individual, no ha perdut des d'aleshores, porta 16 partides guanyades, està ja fent història, ha fet història com l'únic mitger que ha guanyat més de 2 campionats, l'altre dia ha estat Coeter segon, que avui el tenen com a home bo, però com diem, 3 campionats i busca el seu quart,
i sento un pilotari en el que cada vegada se li veuen més, menys badalls. Cada vegada sembla que té més fortaleses, ja no només la mental, sinó també la física. Sí, és que estem parlant, Joan, de jugadors molt joves, eh? I és normal que vagin a més, no? De jugadors que s'han fet figura molt pronte i això vol dir que van millorant, els seus punts febles es van treballant i bueno, la seva preparació i encara van anant a més. O sigui que són dos jugadors avui molt, molt, molt preparats. Aspecte de l'escala preparada amb els ventalls al màxim perquè la temperatura avui és de les més altes que hem tingut fins ara en el trinquet. I abans de començar, hi està el pare de Tonet, de Rosa. Sí que m'agradaria deixar dos missatges que em van transmetre Freddy i els dos jugadors. Per una part, el de Tonet, el del campió, que diu esta partida i tot el campionat va per als aficionats, no? Per a la gent que li agrada la pilota, així que em pareix fantàstica esta dedicatòria de Tonet, que tot el seu talent, tot el seu esforç va dedicat a l'afició a la pilota. I per part d'Ivan volia tindre un record especial per a Maria Belda, la seva fisioterapeuta, perquè l'ha ajudat, ja en la lliga va tindre alguns problemetes en el braç, i diu que gràcies a ella ha arribat en unes condicions òptimes a este campionat. Ja hi estaven altres protagonistes, en este cas l'Oripet, Freddy, figura mítica del raspall. Bueno, un jugador, un número 1 en la seva època, un potencial brutal i que va jugar contra els millors i, bueno, a un nivell altíssim tota la seva carrera. Acompanyat del seu fill, recorda molt de l'Oripet, Freddy, a banda del seu caràcter, un jugador d'un caràcter, era molt brau des de la canxa, eixa treta de bragueta, molt característica per baix, no li pegava per dalt. Però se va retirar, quan se va retirar encara tenia una treta brutal, que el braç no li va mermar la velocitat de pilota, va acabar, se va retirar com un campió. Es va retirar fa 11 anys, quan tenia 44, el jugador de Simat de la Valldigna, un dels grans de la pilota, que no va poder guanyar l'individual, Freddy, ens ho comentava abans d'entrar, i la vaig perdre totes, però és que em va jugar moltes, va perdre contra Pasqual, que ni més ni menys, Pasqual em va guanyar 4 seguides, del 90 al 93. Està en el fill, és el fill. Pasqual em va guanyar 4 seguits, Waldo em va guanyar 6 seguits, Waldo que té 10 individuals, és el número 1 en la història de la nostra modalitat del raspall, i Tonet, que podria avui guanyar-ne també 4 seguits i unir-se a aquest equip fantàstic de jugadors que ho han aconseguit. Allà estan els dos protagonistes, Tonet Ordinyana, de Roig, pilotari del Genovès, 24 anys, Freddy, porta des de 16 jugant finals. A 16 va jugar la primera final de la Lliga. I al seu costat, Ivan, 21 anys, d'Ontinyent, campió actual de la Lliga i també campió del mà a mà, que és aquest nou campionat que va néixer en guany, en el que era com l'individual però amb treta diferent, i en el que Tonet no va participar. I ahí està la camisa a l'Oripi, a l'Oripet, Simat de la Valldigna també, un poble menut que ha donat grans jugadors. Ahí vèiem els coeters també que parlàvem. Sí, sí, gran, molta afició ahí al poble de Simat. Ahí veiem també entre el públic a Jan de Murla, el pare de Marc Giner, el jugador professional d'escala i corda. I allà està a l'esquerra Tonet i Ivan, el pilotari d'Ontinyent, que es mostrava tranquil, almenys fins ahir, segons ens comentava, i que rep un fort aplaudiment per part de l'afició. Sabem, ja ha demostrat les capacitats que té este jugador, tant a nivell d'equips, guanyat la Lliga, però a nivell individual, molt forta treta. I per l'altre costat, un mitger que és un fenomen, un fenomen que té una capacitat, Freddy, perquè, clar, ell no trau durant l'any i arriba així i trau quasi com el que més. Trau com el que més, i a més d'una forma totalment diferent. La tira cap a terra molt ràpidament, no? És una cosa diferent. La reballada de Toni Marí. Tonet quart. Així, Roig. Veurem si Tonet quart se'n va
a la treta. Ja saben que en el raspall el jugador que se'n va a la treta trau la pilota nova i se'n va cap a la zona del Dau Tonet. Anem a veure les fitxes dels pilotaris, dels dos protagonistes d'esta final del campionat individual. Esta Tonet Ordinyana, 1,80 d'altura, serà qui comença el Dau. Esperarà la primera treta Ivan Esparza, el pilotari d'Ontinyent. Nosaltres ens anem a publicitat, apenes 4 minuts, i de seguida tornem. Poden comentar amb nosaltres amb l'etiqueta pilota a punt en Twitter. Serà fins ara, no s'ho perden. Saludem de nou des del trinquet de Xeraco, ambient esplèndid per a presenciar la final del 37 campionat individual de raspall entre Tonet Quart, l'actual campió, a guanyar les tres últimes finals i busca la quarta seguida contra Ivan, que juga la seva primera final. Ja saben que poden participar amb nosaltres en els comentaris a través de Twitter, en l'etiqueta pilota a punt. Els convidem a fer-ho i també a que es diguin la seva travessa a través del meu compte, joantur.7. He publicat el tuit i si creuen que guanyarà Tonet poden retuitar, si creuen que guanyarà Ivan li poden fer m'agrada. Així que esperem les seues travesses, nosaltres també les hem fetes. Freddy, benvingut de nou. Hola, bona vesprada. Quina és la teua aposta a guanyador? Bueno, jo la veritat crec que pot guanyar Tonet i 25 a 15. I el nostre company Toni Marí, que està com pot passejant per l'escala plena, quina és la teua aposta per a guanyador? Jo dic 25 per 20 a favor de Tonet Quart. Dos a favor de Tonet, el nostre company Guillem, que està en les estadístiques. 25 per 20 a favor d'Ivan. I com diem, es convidem a través de Twitter amb l'etiqueta pilota a punt i a través del meu compte a poder fer retuit si guanya Tonet o like en el cas que siga Ivan el que creuen que s'emportarà la victòria. Molta calor al trinquet de Xeraco, no només al trinquet, sinó en tots els llocs, però veurem també com pot afectar a aquests dos pilotaris que sabem que físicament estan molt forts, però la calor pot ser un factor determinant. Ahí està Paco Brines a l'esquerra, Juan Cabanes i Javier Pastor. Tant Paco Brines com Juan, guanyadors de dos individuals. Paco, a més, ho va fer, Coeter segon ho va fer l'any 2006 i l'any 2013, mentre que Juan va guanyar dos de manera consecutiva. Així que preparats ja per a que arrenqui aquesta final que va a 5 jocs, les travesses d'inici a favor de Tonet Quart, cosa més que lògica, Freddy, atenent a que este pilotari encara no sap el que és perdre en este campionat. Sí, sí, està claríssim. Encara li tenen que guanyar i això està ahí, ho té dins del cap. Això jo comentava que per Ivan, per poder-lo derrotar, s'ho té que creure, no? S'ha de creure que té aquesta possibilitat i que realment sí que la té, perquè és un grandíssim sort també. I, bueno, d'alguna manera, la partida està molt igualada sobre el paper. 56 metres de llarg, ahir comença esta final, gran treta de Tonet, tancant-la cap a la muralla. La resta de bé, Ivan. I se queda enganxada a les mans. Per dos vegades, Tonet buscant deixar esquerra. El primer 15 per al pilotari de Genovés. I només fa el primer 15, Fred, i donem de 10 ja. Sí. Molt important tocar les muralles. I Tonet així ho ha fet. Aconseguit el primer 15 i començar davant també importantíssim, més en una final i en un individual. Altra treta, com comentàvem. Quin efecte portava la pilota. És que treu de forma diferent, eh? Un efecte brutal, a més la baixa molt a pressa i la pilota va canviant de direcció conforme va anant, eh? Ho comentaves abans, Freddy, com la morra, no? Com la pica molt ràpida sobre el terra. Ahí està, ara centrada. Ventaner per a Tonet. La pica sobre el 6, Ivan. Ivan, que està carregant ara una miqueta, li sabia desviar la pilota a Tonet, però ha reaccionat molt bé. Pilotada de Bodebrard, directament
a la Llotgeta, 15 i 30, i acabem de veure el que passa amb jugadors de tanta classe. Fredi, a la mínima que... No puc dir ni que t'enganyes, que la deixes una mica fluixa, la tiren dins. No tenen número al trinquet, ho han vist ahir més del 9, i amb facilitat, la tira directament dins. És molt de potencial en aquests jugadors. 15 i 30. Continuem preguntant qui dona. I ha cedit 7 jocs. Ivan, per arribar a esta final... i 4, Tonet quart. Sí que és veritat que una de les partides va ser contra Berger i no es va jugar, i per tant compta com a que no ha cedit cap joc Tonet. Però siga com siga, clarament els millors en este campionat, i així estan jugant-se el títol. L'alça Tonet, la pilota que va al rebot, s'ha descarregat, era Ivan qui alçava aquesta pilota, torna a carregar Tonet, la morra cap a l'esquerra, castigant aquesta part esquerra d'Ivan, una altra més, i entra perfectament el d'Ontinyent, la morra, el de Genovés, pilota que se'n va contra la careta, la pica, careta muralla, li s'ha obert a última hora Ivan, la defensada bé, torna a insistir, picant l'avanç sobre el 7 i mig, ara avança metres, una errada pot ser molt tard per a Tonet, buscant el 15, li ve damunt la pilota al bo de braç, aguanta Ivan, torna a carregar Tonet, Ivan, Tonet se la veu damunt, la pica de... contra la careta, i acaba el 15, Ivan, a 2. Ovació del públic, Freddy. Primer 15 ja molt disputat. Sí, la veritat que sí, la veritat que 15 i només torna a passar el mateix, només s'ha despistat un peliu. Ahir veiem que no s'ha encara ni dalt, ha buscat ahir a l'esquerra de Tonet i ha fet el 15, ja clavant-li pressió al campió i igual s'ha 30 en aquest joc. I el 30 net a la 2. Ara ha estat una... gran defensa per part d'Ivan, insistia a l'esquerra Tonet quart. Però Tonet és que en la treta, aquestes dues últimes tretes que ha fet, les ha jugat molt rectes, encara que van en efecte i molt fortes, però per al mig no comporta tant de perill com si tonquen alguna superfície lateral. Bo de braç, Ivan, l'alça Tonet, se la deixa per al rebot, atenció al rebot. Ha jugat ahir com de Manró, anava molt tancada cap a la muralla, la baixa bé. No cal aixugar de volea. La volea de Tonet, li entra, ara està carregant. Ivan intenta alçar-la. Tonet, el bo de braç, pilota, se l'ha vista damunt, però tot i això li ha pogut donar prou força el de Genovés. Ahí està, Ivan alçant la pilota, baixa. Es descarrega Tonet, aquesta pilota que pujava dalt i se queda tancada, la pica sobre la careta, la canvia cap a l'altre costat, ràpidament Tonet, arriba forçat, l'alça Ivan, a veure si n'hi ha rebot o no, arriba el rebot, es llança al terra Tonet, bona oportunitat per Ivan per a tancar el 15, torna a llançar-la dalt, però es queda una mica curt, pilota que va al rebot del balcó, es descarrega Tonet, a la vista damunt Ivan, fantàstic l'intercanvi, Freddy. Sí, però està patint Tonet, perquè ho ha tingut en les seues mans, este 15, en diverses ocasions... Ivan, finalment l'ha pogut tancar, però bueno, pilotada d'Ivan en la lloseta de dalt. Ha baixat aquesta pilota que tenia Ivan i després Tonet s'ha refet per a tornar a carregar. Allí està aquesta raspada que no era massa bona i això és quan ha baixat. I està la segona que li pega el rebot de baix i després el balconet. Sí. Ha tingut Ivan moltes oportunitats, ara està molt a prop, tanca el 15, Tonet, vàlid, 30, ha arribat a tocar encara Ivan. Sí, l'ha acertat el lloc, no és normal que s'encari a la muralla de l'esquerra, però estava tan forta i tocada de paret que és molt complicada. Primer val, després d'un començament prometedor en este joc, amb dos tretes... directes, pràcticament Tonet. Ara s'ha vist amb un 30 iguals i l'oportunitat clara d'Ivan de tindre aquest primer bal al res, que de moment no ha arribat. Veurem ara com gestiona aquesta treta en l'octau punt d'este primer joc. Tonet, la treta amb potència, l'he pegat crec que en el canell. Sí, però la pilota ha passat. Esquerra, girant-la bé cap a la careta. Pilota molt centrada,
El bo de braç de Tonet. Ivan que la vol alçar. Tonet la volea, la pica sobre la muralla, se la veu damunt Ivan. Tonet altra vegada, la pilota que ha pegat sobre la ratlla del 8, altra vegada sobre la ratlla del 8, insistint, que bé està. Tanca molt bé. Defensant-se Ivan a l'esquerra. I ara alça aquesta pilota impressionant, té el gol d'Ivan Freddy, que després de dos esquerres per aguantar esta tercera línia així per dalt, una pilota que venia ben forta. Increïble, no?, perquè l'ha jugat a col·locar-la, Tonet sense donar-li un... sense descarregar-se tot, però molt ben col·locada, i que bé l'alçat, l'ha vist que estava molt adelantat i ha aprofitat eixa opció i l'ha salvat perfectament. I bé, ha salvat dos pilotes ahir a la part esquerra, és que està defensant-ho molt bé. Eixa li ve i eixa li salva. La sorpresa, eh? No se l'esperava Tonet i el pilla totalment descol·locat. És el perill d'anar-se endavant des del dau, no? Però és l'única manera també de poder fer el 15, no? És anar-se'n a l'atac, però ahir no te pots enganyar el més mínim. S'aprecia perfectament en la repetició com l'ha sorprès, perquè quan ha reaccionat de cames ja era tard, i no serà per cames, Tonet. Però com deies tu, Freddy, no se la veia vindre. Bona treta, bé apoat la mà. I ara ha fet una treta fortíssima, i ara sí que ha tocat la paret, i això ja ha hagut de fer un extrem ara a Ivan per a poder-la passar. El que passa, Freddy, que en l'individual, esta paradeta, que si tens un punter davant t'haver rematat el 15, ara... El més l'ha posada al 3, sabent que té avantatge i Tonet, però l'obliga un col més. Sí. Continuen donant de 5. El 15 per a Tonet, val i 30, segona pilota en este joc. Lamentava Ivan perquè se la veia dins altra vegada de la mà. Però la col·loca molt bé, eh? Ahí la juga perfecta, tocada de paret. La pilota és cara d'ella, molt ràpida. No és tan fàcil de passar. Bé, però passa que ells, així, són dos grans jugadors que podien passar-ho tot, no? Però pilota molt ben jugada. No perd la càtedra gens de fe en les possibilitats de Tonet. Estan donant de 5. A pesar d'aquest començament prometedor d'Ivan, uf, ara està tancant-la, eh? Ara sí, ara sí està. Aquestes dos tretes que ha fet ara, és que ahir sí que ho complica molt. La juga enrotllada totalment i, a més, buscant-li la paret i l'esquerra, i molt difícil de tornar. 5 per cap, ha patit, no sé si més del compte o no, però pot ser començant 30 per cap, més del que a priori podíem pensar en aquest primer joc, Tonet. Així que suma aquest primer parcial del Dau a guanyar la reballada. I ara és Ivan el que passa a la posició de la treta. El remat, Freddy, ha fet 3 tretes de 15 de Tonet per a guanyar el joc, en la qual cosa li ha donat moltíssim, perquè ha fet les dues primeres més esta, que li han donat 3-15 en un joc que ha patit moltíssim. S'ha tancat ara les dues últimes molt bé, molt potents i damunt amb molt d'efecte. Hi veiem algunes repeticions. Així és un rebot que li venia alt. Hi ha hagut de jugar de Manró. Un primer joc ja en cert desgast físic. Un 15 crucial ahir, una que li cau de dalt i una altra que pega en la lloseta superior. I bueno, de moment, avantatge a veure Ivan, que intentarà empatar la partida. I que ha arribat a la seva primera final individual. Uf, mare meva, quina treta. La treta directa, muralla careta. 15 net per al pilotari d'Ontinyent. Totalment diferent a la treta de Tonet, però igualment defectiva, eh? Que Freddy ve de guanyar en semifinals 25 per cap a Marraí. I en la lligueta de quarts 25 per cap a Murcianet. En les últimes dues partides les ha deixades en Sabateres. En aquesta trajectòria
ascendent d'Ivan, que està atacant ara, es defensa Tonet, avança, la pica sobre el set, Tonet es posa de dreta, forçat, la canvia cap a l'altre costat, encara aguanta Tonet, però li ha pegat el cos, ha alçat la mà Juan, com veuen allà al fons de la imatge. Sí. I no s'enganya, Ivan, eh? Està entrant-li i toca molt bé el careta o toca l'altra muralla i està fent patir ahir a Tonet, que bueno, té que fer estrens per a poder-la passar, però, claro, ahir Ivan va avançant en el seu xoc fins que ha rematat. 30 net. Inici del joc paregut a l'anterior. Ha sigut un 30 net ràpid per a Tonet quart. Veurem si ara Ivan és capaç de continuar per a tancar-lo fàcil o si pel contrari tenim lluita com abans. Se la bota, se la deixa caure altra vegada muralla careta. Ben situat Tonet per aguantar-la. Des del 2 la raspa altra vegada baix de la careta. Tonet ara que tracta de donar-li força. La pilota li ve damunt. No necessita molt per a donar-li força. Ivan. La pica sobre la careta, careta muralla, muralla careta, i la torna a Tonet. Ara joc d'estratègia per part dels dos, altra vegada dibuixant-la a un costat i a l'altre, els dos pilotaris, retrucant-la, repetint, Freddy. Sí. Ara canvia Ivan, ha entrat bé Tonet perquè la pilota es tancava molt cap a l'esquerra, se la deixa per al rebot. Un rebot en el que va Escaradella sempre és complicat, així que ha optat per donar-li amb la mà, suau, però col·locant-la. La pilota de Tonet. Hi havia cert ahir murmuri entre el públic per si podia alçar-la. Se la veu damunt Ivan. Es descarrega, Tonet, la pilota que ve recta. A veure ara que li queda plantada el bo de braç. I li ha donat la mà, jo crec que és... Ui, s'ha confiat, però havia molt de desgast en este 15, eh? Molt de desgast, hem vist els dos jugadors com han amainat conforme anaven jugant. I la partida és llarga, jo crec que estaven ahí intentant aguantar la pilota sense acabar de cremar-se. I ara la pilota l'ha caigut un poquet pront a Ivan i ha provocat la seva errada, però quin ser de desgast, eh? S'aprecia perfectament el que comentaves, Freddy, no? Com han baixat revolucions. Sí. I en aquesta última ha baixat, perquè clar, físicament venia... ni s'ha pogut ni moure de peu. Sí, l'enganya i ja no acaba de rectificar, no? Sempre ho comentem, però sabent que hi ha gent que s'incorpora a les retransmissions, la modalitat del raspall és molt dura físicament i en l'individual és ja un pas més enllà, no? Sens dubte, precisament està Marraí, que esta setmana va estar entrenant en Tonet el dimecres, mentre que Vicente ho feia en Ivan també el dimecres, i ahir van jugar la final de consolació, Marraí i Vicent. Vicent guanyava 25-20. Gran partida al Genovés, on per cert estaven Tonet i Ivan, estaven els dos presenciant aquesta partida. El que comentàvem, físicament és una barbaritat i en la calor que fa avui, doncs, encara més, Freddy. La raspada de Tonet, troba la llotgeta. Sí. Així que repetim l'esquema de moment anterior, del 30 net, passem a la 2. Sí, és que ha passat exactament el mateix que en el xoc anterior. Ara ha fet dos tretes Ivan per al mig, sense tocar paret, i bueno, encara que van fortes, ahir Tonet ha dominat, no? I ahir comença ja a no poder atacar conforme voldria, no? I abans li ha passat el mateix a Tonet, no? Jo penso que la treta és important, molt important, i més en aquests dos jugadors que té una treta potentíssima. La treta dona avantatges clars i nets, però també és un esforç ja molt fort en aquest primer colp, i quan no li traus el rèdit, Freddy, de vegades en el 15 ho patixes. Ara apreta Ivan, la defensa de Tonet, Ivan cap a l'altre costat, la té Tonet que l'alça, Ivan es feia arrere, l'ha jugat a l'aire, bo el bot i volea, fantàstic el colp para de Tonet, rapidíssim, vàlid 30. Que bé, que ràpid, Tonet, Freddy, per al bot i volea. Sí, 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 ha fet el mateix que ha fet també abans Ivan en l'esquerra. Són dos jugadors que tenen molts poders, no? I si no la jugues perfecta, i així i tot, tenen respostes de pilotades que són fora de sèrie, no? Ahir veiem, és molt pareguda, abans la jugada d'Ivan en l'esquerra i ella ha fet la dreta, pilota que anava pujant, i aquesta pilota dona molt alçar-la, no? I poder descol·locar al contrari.
un Ivan que confia molt més en la seva esquerra i hem vist com es defensa pràcticament com si fos a la mà dreta. Tornet sempre que pot es posiciona per a jugar de dreta. Sí, sí. I és tan ràpid de cames, que hem vist ara com desplaça el cos i a la mínima doncs pot superar el rival. Vali 30, primera pilota per a trencar des del res. Bona treta d'Ivan, aguanta Tonet. Avança Ivan, pilota en efecte, i ahir ve com ha jugat en la dreta, sense espai pràcticament. Ara li entra en l'esquerra, una més de Tonet, pilota que va al rebot, li ve damunt, es gira amb l'esquerra Ivan, a veure Tonet, l'alça Tonet, la pilota que va al rebot del Palquet, la recupera, que ve la tancada, Ivan, però se li ha anat a l'escala, perquè si no va dalt, haurà pogut tindre un problema Tonet. Sí, ara Tonet des d'aquesta posició, crec que s'intentarà encarar dalt, no té... Si no s'enganya, no té massa problemes. Jo crec que ahir l'únic que pot passar és que caiga, no? Vali 30, primera oportunitat clara per a Tonet Quart de posar el 10 per cap en el marcador. Pilota al 8 i mig. Busca altura i és rebotada des de la xarxa. Freddy, i així la tinc. T'ha anat a la teva mà. La pilota que ha vingut directament a la nostra posició. El 15 i el joc, 10 per cap per a Tonet, que trenca la primera. Ahir veiem la repetició, la raspada amb altura, així escopida des de la zona de la xarxa i ha anat fins a la nostra posició. I tenim a Waldo, Antoni Marí, un jugador que sap què és el guanyar l'individual durant 10 ocasions. Waldo, la gent ha dit al llarg d'estos últims dies que era la final que tots esperàvem. Tu ho veus així també? Sí, sí, són els jugadors que a dia d'avui estan marcant la diferència en el dia a dia i crec que per mèrits propis i ho han demostrat al llarg de tot el campionat que es mereixen estar avui així. Com s'afronta una final d'aquestes característiques? Et ho pregunto perquè tu has guanyat este campionat 10 vegades. Pues en molt de, no sé, quan es remonte anys darrere, imagina que molt de nervi, sobretot esta setmana sempre tens moltes ganes que arribi el dia, perquè pareix que no arribi mai. Però una volta estar així dins, el que tens que templar aquests nervis i donar el que has entrenat i el que un no sap. Ja per últim, t'agrada l'ambient d'avui així a Xeraco? Molt bonic, molt bonic. La veritat que jo disfrute venint d'aquestes partides perquè recordes històries molt boniques i t'agrada veure el trinquet així a ple. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies. La primera final, Freddy, que va jugar Waldo va ser l'any 99 i la va perdre contra un tal Gorcha. Gràcies res, també. Pepe, Gorcha. A partir d'ahir, els que jugaven contra Waldo no solien passar-ho molt bé. I va acabar guanyant 10 campionats, 6 d'ells consecutius entre l'any 2007 i 2012, però va ser el gran dominador, fins i tot en un campionat. Estàvem recordant, Freddy, que si no ens falla la memòria, estaves comentant, que ell no podia jugar per dalt, havia de jugar per baix. Sí, sí, varen prohibir això alguna vegada, com li feien al gran Genovés, no? Això vol dir que era un jugador excepcional. Va ser el dels pocs que se va atrevir a jugar en altres modalitats, com va ser l'escala i corda, o com va ser el frontó contra jugadors bascos. Bueno, Waldo ha sigut tot en la pilota i en el raspall fora de sèrie, segons diuen. Molta gent, no? Això també és a gustos i és molt difícil les comparacions. El millor jugador de tots els temps. Almenys del que tenim conegut de segur, un pilotari impecable des de la canxa, un fenomen. I fora d'ella també, òbviament. Tonet Quart, veurem com reacciona Ivan, que ha tingut una bona oportunitat en el primer joc. A més, la pilota Freddy, que li ha baixat per avall i 30, estant ella a l'altre costat. Ahir la raspada amb altura, el rebot s'ha esperat perfecte, Tonet al lloc adequat, de rebot a rebot, li ha vingut una mica damunt, la volea no li pega bé, aguanta i es descarrega, Ivan, Tonet, la pilota que es tanca cap a la careta, ara la canvia, busca altura, està una mica fora de posició, Ivan, ara el que avança, ahir ve més el carxot, la pilota pràcticament està en terra, Freddy. Sí, sí, com se descarrega, eh? I es llança, i eixa pilota que se'n va al mig de la caixa, damunt de l'escala. I l'altre dia, parlant amb gent de la pilota, comentàvem això, és que Tonet Quart, cada pilota, Freddy, te l'encén. No li pots deixar cap. Això al rival
pues sí, el fa que t'ofegues, no?, en algun moment donat. Sí, pot descarregar-se de totes les maneres i sembla com si tinguera sempre una marxa més, no? Un jugador excepcional, molt jove, li queda molt per davant i, bueno, encara que ho ha guanyat tot, però com a jugador encara pot millorar. Al mig de la canxa, la raspada enganya Ivan, el 15 net. En el joc anterior hem vist un exemple del que comentàvem. Una pilota que estava pràcticament tancada allà al pouet, al costat de la muralla, que la majoria buscaria en l'esquerra, però ell té tanta agilitat, tanta rapidesa, que li pega contra la mateixa muralla en la dreta pràcticament sense espai. És molt difícil això, perquè has de tirar de l'última hora, com tu dius, i d'alguna manera això és molt ràpid. És que té una capacitat de reacció brutal, perquè, a més, quan toca la muralla, moltes vegades no fa el xoc que tu t'imagines, sinó que fa un altre, i ahí tens que estar. Hidratant-se el pilotari del Genovés, que busca el quart títol en 4 participacions. Fins així ha guanyat 16 partides, és a dir, totes les que ha jugat en l'individual. Avança Tonet. Pilota que es queda tancada, l'alça Ivan, li pega el cantó i s'ha fet 15, a no ser que digui... No. Ahí s'enfada Tonet perquè pensava que... Sí, però això jo crec que està en la normativa, si la pilota com agafa el cantó de l'escala, si no torna a tocar escala, bueno, compta com que és careta, no? Ahí està la normativa. El que passa és que sí que és que la normativa va canviar, en algun temps serà d'una altra manera, però ara és així, per a tots. Així que el 15 per a Ivan, estem a 500. La pica sobre la careta. Cada 15 val tanta xifra, dic. Costen tant de fer, no?, que a la mínima que perden un que no s'esperen, es fa molt de mal. 30-15 per a Ivan. Ja ha passat una situació delicada, en 15 en contra, tindre aquest colp ahir de sort i ara està 30-15. Sí, a vegades aquestes jugades i 15 te fan agafar confiança i hem vist una cosa... Tonet, si ja s'ha desbaratat un peliu, l'ha segut molt mal que la pilota fer això, no? I això tampoc ho té que fer, perquè pot perdre concentració i és importantíssima la concentració. Uf, quina treta potencial. La treta picant-la... La tocada apenes en els dits. Ivan la tanca sobre la muralla, que ve l'alça en l'esquerra. Avança Tonet, com ha carregat ahir. Molt bé, Ivan, altra vegada defensant ahir aquesta part esquerra, però és que carrega, carrega i carrega. Sí, ha tret un poquet ahir la ràbia ahir Tonet i ha donat pols guanyador, però hem vist, no?, quina esquerra té Ivan, que és capaç de passar pilotes molt complicades. Estem a 2. 15 important, Freddy, perquè el val de Tonet el deixaria a les portes del 15 per cap. Sí. I una final com esta, això és molt, no? Te fa... Bueno, depèn també com continues jugant, no? Però sí que te fa tindre molta confiança i molta seguretat en tu mateixa, mentre que el problema és el que va darrere, no? Ara mateixa Ivan està ahí pegant voltes, necessita menjar marcador, de creure-seu, el que parlaves. Ve la careta, es defensa Ivan, avança Tonet per a descarregar-se, ho fa, que bé la canvia Ivan, ahir arriba. L'ha pegat en la cara, crec. Sí. L'ha jugat en l'esquerre, però bueno. Ni s'ha immutat. Però són jugadors durs, perquè li ha arribat i ni se toca. Increïble. Ni s'ha immutat Tonet quart. Ahir veiem la repetició, Freddy. Sí. Li pega en la cara, sí. Doncs aquesta pilota, ja sabem com és, la de Baqueta. Haurà fet un poquet de mal, però estan tan calents i estan tan en partida que, vamos, no hi ha dolor. Vali 30, és la... Ahir son pare li tira una miqueta d'aigua per a que la temperatura del cos baixi un poc. Primera pilota al rest per a trencar el joc. Ahir veiem com posa el peu davant. Estava a l'altre costat la jugada molt vivant i s'ha despassat rapidíssim, però ha arribat encara inclús abans que la pilota. Sí. Oportunitat de trencar d'Ivan, Tonet, el bo de braç, la raspada intentant pegar a la muralla d'esquerra, altra vegada carregant Tonet, aguanta Ivan, una més, pilota que se la deixa per al rebol i ve damunt del cos, la posa baix de la careta,
Ara podria atacar. Es descarrega, aguanta Tonet. Pilota cap a la careta. Es desplaça Ivan per a jugar de dreta. La pica sobre la muralla. Insistix a la part esquerra. Ahí baixa Ivan. El carxot, la pilota que ve amb potència. Abans que es tanqui en la careta, li entra Tonet, la juga recta, llança ràpidament Ivan, la canvia a l'altre costat, el rebot que no arriba. El 15, estem a 2. Fantàstic, ahí, que alça el puny. Així sí. Suau, Tonet, perquè no queden ni forces ara per alçar el puny. No, no, hem perdut des ara, sap que aquest xoc és important. Important Tonet i important també per a Ivan. Primera pilota no aprofitada, Tonet ha tingut una al rest i l'ha aprofitat, una de una en pilotes de bala al rest per a Tonet, 0 de una per a Ivan. Ahir intentava col·locar-se però ja no arribava, l'ha menejat molt bé. Sí, de part a part ha obert molt en el rebot i s'ha quedat fora per a jugar-la. Joan deixa pilota recta a la careta, que no és gens fàcil perquè a la mínima que t'equivoques saps que se'n va a l'escala. Les travesses que es mouen a l'escala. I està clar que entre 15 i 15 necessiten recuperar els pilotaris. Hem tingut un primer joc que ha durat 9 minuts, el segon ha durat 7, 9-3, 7 minuts, ahir. Estan sent intensos. I ahir veiem la comparativa de 15, tant el 10 com el rest dels jugadors. L'alça Tonet, l'esquerra d'Ivan. Es descarrega Tonet, Ivan que raspa. Ara l'ha pessigat una miqueta, la volia alçar i Ivan. Pilota que pica contra la muralla. L'art, Fredi, no és igual quan jugues en parella o en trio, que aquestes normalment són més 15 del rest, així tenen molta càrrega, les juguen totes ells. Sí, sí, sí. És una raspada que en una partida d'equips de la tiren dalt, ara costa molt més. Tonet està preparant-se el punt. Vàlid, 30. Per a Tonet, que porta una de dos en pilotes de bala al dau. Sí, ahir ha tingut una oportunitat Ivan, una pilota que no la tenia, no era 100%, però la tenia prou bona per a poder fer de l'extrem, no l'ha enganxat bé, i en aquestes partides no tindré la mínima flaquesa, i més en aquesta classe de jugador, només en un Tonet. Oportunitat per al 15 per cap, o el que és el mateix per a 3 jocs a 0 per a Tonet. Està sent molt disputat cada joc, Freddy, però de moment tens moments claus. El campió està sent certer. Sí, sí. Que també és el que defineix sempre també els grans campions, entre altres coses. Però queda encara partida. Amb l'esquerra la defensa perfectament Ivan, el bo de braç. Pilota que eix moltíssim. El rebot la toca en la punta del dit Ivan. Que bé li la canvia cap a la zona de la careta Tonet, perquè estava descol·locat. Ara cap a l'altre costat. I tanca el 15. Ha jugat a la perfecció Tonet per a posar el 15 per cap, Freddy. Sí, està dominant, està ahí a gust ara. Va davant, el que parlem, molta confiança. I està així el Tonet campió. I ahir, però si es dubtes ara, este Ivan, que sap que té davant un gran jugador i no és capaç de moment de moure el marcador per a poder agafar alguna confiança. Ahir la repetició, com arriba a tocar-la en la punta del dit, però ja està descol·locat. Se queda descol·locat i ahir Tonet no perdona. Toni Marí. Estem amb l'Oripi. L'Oripi, avui eres un dels grans protagonistes d'esta final. Avui la Fundació per la Pilota Valenciana ha decidit que se te faça un homenatge. Com et sents en aquests moments? Em sento orgullós, no? Això sempre és bonic que se'n recorden de tu, no? I feliç, la veritat. Però els protagonistes no m'ho enganyem, que són els jugadors. Que amb la calor que fa, només per vindre n'hi ha prou. Tu saps el que és jugar una final d'aquestes característiques, una final de l'individual. Com veus aquesta partida? La partida no té res que veure el resultat, no? Estan jugant molta pilota i fa moltíssima calor. La veritat és que Tonet porta el ritme de la partida, no? Hi ha hagut un moment
que hi van, però és que estan jugant molt, igual un que altre, eh? El que passa és que, clar, el marcador sempre va a favor d'un, no? No podem guanyar els dos. Ja per últim, segueixes l'actualitat, què penses d'aquests dos jugadors? Segueix l'actualitat per la tele, no? El Trinquet no vaig, la veritat. Però els jugadors espectaculars, tots són bons. Moltíssimes gràcies i l'enhorabona per este homenatge. Vale, moltes gràcies a vosaltres. L'Oripi, jugador de Simat de la Valldigna, una figura del raspall durant dos dècades. Va retirar en 44 anys, Freddy, i com comentàvem, no li havia caigut gens el braç amb aquesta treta de bragueta característica, que jo crec que ara no hi ha cap jugador, no? que la fa, i que era capaç de donar una força brutal, era molt espectacular, sí. Se la pegava molt al cos. Sí, no, i la feia elixir molta velocitat fins a última hora, no? I la veritat que jugant a primer nivell. Bueno, anem a veure ara Ivan si és capaç de posar perill en este xoc i calfar la partida. L'Oripi va jugar diverses finals de l'individual contra Pasqual segon, entre altres, però no va poder guanyar-ne cap. Ivan, ahí està raspant-la. És pràcticament, diria, fonamental que guanyi este joc. La raspada de Toné, que la posa dins. 15 net. Vete la treta, eh? La treta la fa del mig, no comporta perill, i a Tonet no te pots enganyar, lo més mínim. Lo més mínim. Ja el primer l'has que tancar, o ve a l'esquerra tocada de paret, o ve a la careta. I ahí ja la té prou franca i veiem com la tira dalt, que facilitat. El que diem, encara que n'hi ha un pam, Freddy, en aquesta ocasió la pilota no anava tan ràpida, però està anant ràpida en aquest espai i col·loca el cos i la juga de dreta donant-li la força necessària. Bona treta. Ha tancat un poc més, però encara li ha faltat un peliu per a tancar-la. S'ha avançat molt bé Tonet, que ara la gira perfectament, està dominant. 30 net i ara Ivan, que es nota que s'ha fet fosc, no? Perquè no veu la manera. No ho veu, és el que parlem, no se ho creu. No veu que no és possible, i no és de veres, perquè dins segur que porta molt de xoc, però no està venint les coses ara. La segona ha fet el down, no ha acabat de tancar-li del tot, encara que l'havia tancat prou, però la segona l'ha jugat més recta i ahir Toni és capaç de tancar-li perfectament a l'esquerra. En la lligueta de quarts va guanyar 25-15 a Salelles, 25-20 a Vicent i 25-cap a Murcianet. I en semifinals 25-cap a Marraí. Tonet quart guanyava 25-5 a Moltó, 25-10 a Marraí contra Berger. Berger no va poder jugar per lesió. I en semis Tonet guanyava 25-5 a Vicent. Aquesta és la trajectòria dels dos pilotaris en este individual. La seva 37a edició, la pilota que l'enganxa se'n va a l'escala. I Tonet, que té oportunitat de posar el val net. Un poc també sempre el que diem, Freddy, la mecànica gestual, no? La manera en què encara el vas pel Trinquet, se ho veu complicat en aquest moment, sí. Ivan, però la cosa pot canviar en qualsevol moment. Sí, la veritat que sí. Si jo el que parlem, si fer un xoc, podia canviar perfectament, però claro, la partida està avançada, necessita fer el xoc ja. Tonet, el bo de braç d'Ivan, la pica contra la careta, muralla de Tonet, la vol tancar però no prou, ahir a l'esquerra la gira bé Tonet, ara cap a la careta, es llança al terra, Tonet. Ja l'ha tancat. El 15 per al pilotari del Genovès, Valnet. Donen de 20 els rojos, això significa ni més ni menys. I els espectadors pensen que Ivan no podrà fer cap joc. Sí, i ara ahir no veu, no. Ahir és el problema també, que n'hi ha de jugar a soles, no? No tens companys ahir. Encara que té un preparador així a l'escala que sembla que estava animant-lo, però estar a soles és molt dur, ahir està sent el pou en aquests moments, i no veus més, tens ahir un núvol, i l'única manera de llevar el núvol és fent 15, fent algun 15 important o fent un xoc, i això és el que té dona confiança. Sabent també que avui no en tinguin la presentació de festes de morts i cristians i que hi haurà molta gent en les comparses seguint la partida a través d'algun dispositiu, ens ho comentava Ivan, i cap a ells també els enviem un missatge. Imaginem que de moment fem força la que podem amb el seu veí, però enfront està un Tonet que es mostra intractable. L'ha persigat una miqueta Ivan. Eixa pilota que s'ha obert, ha fet ahir un estrany. Sí.
Li dona una miqueta d'aire. Sí. 15 i Val. I l'havia pessigat, no l'havia pegat sí, bé. No l'havia pegat bé, la pelota ahir ha agafat un estrany, com dius tu. Com és? Una mentida grossa. Sí, sí. I bé, a Ramon, que és el trinqueter de Xeraco. I de Piles. Ah, Ivan, ahir el que té que fer és centrar-se, com si no passara res, tornar a estar molt preparat, intentar tancar-la, però és molt complicat això. Ara no, per poc tampoc no acaba de tancar-la del tot. Això, pues, ara sí que ha tocat un poc millor paret. Ara és quan ell ha avançat, té que tornar... Ah, no, se li va recta. La raspada pel mig, sí, ahir sap sí. Que si erra sí. Costarà pràcticament el 15. Uf, s'ha relliscat i ahir està Toné per a tornar-la. Sí. El 15 i el joc, 20 per cap, Freddy i Tonet, que és, ara és amplíssim. No em trobava la manera. Estant avançant, Ivan, no ha vist la manera de poder jugar. Clar, el cansament, sumen moltes coses sí, sí. Que dificulten el que a priori sembla fàcil quan ho veus des d'ací, no? Sí, és que jugar contra un Tonet també és molt complicat, eh? No te pots enganyar lo més mínim, no pots tindre... cap de dubte, i això pues, fa que la partida se t'estigui anant, no? Però és de veres el que dia l'Oripi, el resultat que de moment, el marcador, bueno, en esto sí que és de veres l'últim xoc, sí, no? Però al principi no donava, podia haver perfectament i van haver fet un xoc. I el públic, mentre veiem la repetició, sí. Està aplaudint els dos pilotaris, a Tonet anant cap al Dau i a Ivan cap al rest. L'esforç ho mereix, de moment, però Tonet complint els pronòstics i no donant cap opció a Ivan. Anem a veure, encara la partida no s'ha acabat, 20 per cap, però bueno, encara queden opcions. Partides com aquestes han pegat un xiro. A veure si és capaç de Ivan de centrar-se. Confiar en ell i treure's el potencial, que és molt. I Tonet, mentre Ivan està acabant de preparar-se, va practicant, com si encara hagués començat la partida. Sí, no vol, sap que és, el, no, és un professional i sap que és l'hora de matxacar a Ivan, és este xoc, ho sap. Sap perquè veu que Ivan no troba el nord ara, està un poc ahí dispers, no acaba de que li isca el seu xoc i ara Tonet va intentar donar-ho tot. La comparativa de cols guanyadors. Tonet està molt per damunt. I la dita que moltes vegades a mi m'agrada usar en la pilota, Freddy, que he sentit tantes vegades que la partida es guanya quan un pot i no quan un vol, no? I ara és el moment de poder, com dius tu. I també ho sap Ivan, que està prenent-se el seu temps a l'altre costat per a veure també si a banda de físicament, mentalment, és capaç de trobar eixe ressort que li ajude a... perquè les mans estan, això està clar, i sí. Com diem, en jugadors d'esta qualitat pot canviar en un moment. Sí, sí. I la foto que feia la nostra companya Sílvia de la Fundació, captant el moment en què Tonet trau per a buscar el seu quart títol consecutiu, la tanca cap a l'esquerra, castigant una i altra vegada Ivan. Sí, 15 net. La tanca perfectament, està molt segur d'ell mateix, a Tonet. Està així visualitzant que és un campió que ha guanyat els últims anys i que, bueno, que està ahí. I en aquests moments pues, teix tot, eh? És que ho visualitzes i teix tot. I en canvi, Ivan en aquest moment és tot el contrari, no? Té un núvol davant i no acaba de deixar-li les coses. La treta de Tonet la juga Ivan pel centre de la canxa. La raspa Tonet. L'alça Ivan. La volea de Tonet des de l'1 i mig. Bo de braç d'Ivan. La baixa. Tonet la peça que té una miqueta però va ben jugada cap a l'esquerra. Raspa Ivan. La volea s'ha posat baix d'ella perfectament. Tonet. Ivan a l'aire. El rebot. Es desplaça rapidíssim per a poder descarregar-se Tonet. Aquesta pilota que es tanca. Encara ha pogut ahir traure aixecol de Canell. Tonet.
L'alça Ivan, altra vegada pilota que va a la llotgeta, entra dins. Estem a 500. Sí, té aquest potencial, Ivan, que pot fer 15 de qualsevol lloc i s'ho té que creure, perquè la partida no és normal. El Tonet és un grandíssim jugador, però és que Ivan també ho és, no? I fer la partida sabatera jo crec que no és el que tocaria, no és la realitat de la diferència dels jugadors. I veiem com ha derrapat. És que és molt ràpid, Tonet, i està com es desplaça. Estem parlant, Freddy, que portem quasi una hora de joc. I ha anat amunt i avall en este 15. A 500. Uf, quina treta. Boníssima, però molt bé. Quina esquerra d'Ivan, molt bé. Altra vegada a l'esquerra. Tonet que la pessiga, l'alça, Ivan. Ràpid, està baix d'ella, Tonet, ara recula. Juga pel centre, Ivan, la pilota que va al rebot, toca a Tamporí. 30 i 15. Sí, sí. Pareix ser que sí, que ara pareix ser que Ivan s'està donant-ho tot i està eixint la pilota de la mà. Ahí està la repetició quan li corre la pilota a tota la mà i anar directament al Tamborí. Arriben aquests moments, Freddy, que moltes vegades comentes, no?, de quan ho veus ja tot perdut, deixes anar un poc. Sí, i t'eix el xoc, no? El que passa que, claro, vinc per cap, no?, a 25, doncs, a vegades és un poc tard, però no, partides com aquestes se guanyen i se perden, també, eh? Sí que és veritat que Tonet té, òbviament, els números ho diuen, el joc ho diu, però el que tenen els grans campions, que ell gestiona molt bé tots els moments de la partida. No el veus baixar de cap pràcticament mai. I això també és molt difícil de mantindre aquest nivell per a qualsevol rival. Sí, sí. És capaç d'aguantar la concentració en moments complicats. Això, ahí està la diferència. Bueno, torna a fer una raspada creïble, però pega dalt. I ha pegat al balcó, la juga de rebot. Llepant-la, però suficient per a que corregui la pilota. Tonet, aquesta garra afecta. Una altra raspada, eh? La raspada. Era dins, eh? I el 15 per a Ivan. Val i 15. Dos pilotes per a fer el primer joc. Sí. Ahí veiem amb un Ivan que com que... l'Ivan dels primers jocs, no? Hem vist ara un poc en un interval, però ara veiem com és la pilota, eh? Segona pilota al res, Freddy, que té per a fer el joc. La primera no l'aprofita, veurem esta segon. Així que 0 de 1. Ara té dos, no? Vale, 15. Ara en té dos oportunitats per a poder sumar el primer parcial de la partida, que seria des del rest. Una treta. Treta fortíssima, treta i mal. No fortíssima, no, és col·locadíssima, eh? La pilota, una de les tretes que les faries en un paper quan estàs fent un... Estàs dibuixant l'estratègia, no? Perfecta, fortíssima, entre mà i paret. En efecte, bueno, portava tot, velocitat. Tancada al 9, Freddy. Ni l'ha pogut tocar. I mira que està defensant bé aquesta parcel·la de l'esquerra, Ivan. De moment salva aquesta primera... Aquest primer val, així que 0, D2. Pere Ivan. Pilota que va al rebot, ara oportunitat. Per al Dontinyent, l'alça. Pilota que va a la llotgeta. Ahí s'ha equivocat. Tonet en aquesta raspada. El primer joc, Pere Ivan, 5 per 20. El fa des del rest a la tercera pilota que ha tingut. Sí, sí, fer un xoc és importantíssim perquè ahí és quan veus que hi ha possibilitats. Igual que fas un, pots fer un altre. Així que anem a veure, perquè hem vist en aquest xoc un Ivan que ha perdut la por. El que tu comentaves és fàcil també, si ho veu perdut, se solta el braç i l'eix el seu xoc, que no és foc. 5-38 ha durat aquest parcial. El trinquet que aplaudix, com sempre, Freddy, és que o no travessen o més o menys són neutrals, que volen més partida, i de moment en tenim més.
està Ivan parlant amb el seu preparador. Comentant la jugada abans de començar el que serà el sext joc d'esta final del campionat individual que estem oferint-los en directe a través de Punt Mèdia des del Trinquer de Xeraco en la comarca de la Safor. Ivan acaba de sumar el seu primer parcial, anaven 4-0, 20 per cap, així que ara estem 20-5. De moment les travesses que donaven de 20, Freddy, aixes han caigut. I ara és moment de veure Ivan com respon a la treta, que el primer joc podríem dir és el que millor li ha funcionat, després ja no ha fet tant de mal a Tonet. La raspada amb l'esquerra. I una dada, Freddy, que atenció a la pilotada. Eixa eix, rebota colp, es pot descarregar Ivan. Ara comentem una xifra que em passa Guillem Sánchez, que és interessant. Pilota a l'aire, el rebot. Es col·loca bé Tonet, la gira cap a la zona de la careta. Perfectament, Ivan se l'ha jugat, a veure si d'alguna manera pujava l'escala. No ha estat així. El 15 per a Tonet. Freddy, una xifra crec que és important. El 10, Ivan només ha fet 3 15s, per 10 el rest. Ja, sí, està restant molt més que el 10, sí. No està la treta donant-li rèdit. No, la primera de la partida sí l'ha feta directa, ha tocat molt bé, potentíssima, però després no s'ha tancat la pilota i això a cara un Tonet és molt complicat. Molt poc balanç o un balanç molt pobre estant el 10. I això és un llast de moment important per a que li atorgui possibilitats de remuntar la treta centrada. Sempre està patant el tamborí, molt justeta, que s'ha girat rapidíssim Tonet. Ara la porta espar, està al mig de la canxa, un poc més enrere. Ivan, esquerra per dalt de Tonet. Amb força, intentava encara tornar-la, no aguantar-la només, Tonet, a 15s. S'ha descarregat ahir amb tot. Sí, sí. Ha intentat salvar-li la Tonet, no ha pogut. I el rebot rapidíssim de Tonet. Son pare que s'ho mira atentament. Treta de Tonet, preparat per a fer-la el jugador d'Ontinyet, Ivan. Ara sí que l'ha tancat, ara sí. Però que bé l'ha trobat, I ara l'alça. Que barbaritat. És que l'havia feta perfecta, L'havia feta perfecta, però és que Tonet, és molt de Tonet, És un jugador excepcional. L'esquerra, a punt està de costar-li un disgust. Eixa pilota a Tonet, 30-15. Torna cap a la seva posició. Ahí està la repetició, Freddy. Sí, sí. Se l'ha vist d'amunt, però a la mínima que li pegues un poquet ja tens l'altre minut. Sí, la veritat que sí. S'hauria quedat totalment fora de xoc, perquè estava molt prop. Estava molt avançat. Havia fet una gran treta, Ivan, però quina restada d'esquerra de Tonet. Juga Tonet, només bota la volea
d'Ivan Tonet, que ahir posa muscle contra muralla al 9 i mig, intenta tancar-la i ho fa molt bé Ivan, es fa arrere per jugar-la en el moment just. Tonet quart, ara li dona més força a la raspada. Altra vegada ara amb estratègia, picant-la sobre la muralla, intenta tancar-la, però no prou Ivan, a l'esquerra juga Tonet. Ah, se queda curt. Arriba Ivan tard. Sí. Ara ja també el físic passa factura. Sí. Bali 15 i Loatre, pilota de campionat per a Tonet quart. Pilota d'aconseguir el quart títol individual. I està com no arriba bé Ivan, que es desespera. Ahí estava al fons de la imatge, ha aparegut Xavi Perigüey, que és el preparador, no? La persona que estava tot el rato aconsellant-lo. Difícil també quan veus el teu jugador. Sí. Pues que no troba avui la manera, no? Impotent davant d'un Tonet que està demostrant perquè és el número 1 els últims 3 anys. Bali 15 i Loatre. Es pren el seu temps Ivan. Bota dos vegades, tres. I a la quarta li pegarà. La treta, Tonet, la pica sobre la muralla, la raspada d'Ivan, ben jugada cap a la zona. Que bé s'avança. Sí. Ahir pegant-li sense mirar Tonet, i ara aquesta pilota. Sí. Ahir no hi havia espai per a posar la mà, i ahir l'ha posada. Ara sí. Com s'ha reballat ahir Tonet, sí, per a defensar aquesta pilota. 30 i val. Jo crec que aquest és l'exemple, Freddy, també, que han de agarrar els esportistes d'un jugador tan jove com ell. És a dir, estàs 4 jocs a 1, vali 15, i ara el tires de cap, pràcticament, jugant el físic, sí, sí, per a, que si la tornes, fer-li dir-li al teu rival és impossible, no? Sí, la veritat és, però bueno, hem vist ara un Ivan que quan solta, com este 15, ha fet unes pilotades perfectes, no? I ahí demostra que és un gran jugador. Primera pilota de partida que se li ha escapat a Tonet. Va en la segona. Situant-se els pilotaris, cadascú en la seva posició. El rest, Tonet quart. El Dau i Ivan, pilota centrada. La juga molt bé. Muralla careta ja agarrat, descol·locat a Ivan. La raspada de Tonet, buscava galeria. L'ha enganxada una miqueta, pilota que venia alta. I se'n va a l'escala. Clarament buscava la galeria en aquest col de Canell, però ha tocat el sostre. Col·loca a l'esquerra, allà va Tonet. L'ha pessigat una miqueta, pilota que la gira cap a la careta. Arriba a forçar Tonet, la posa baix de la muralla. Tonet, el bo de braç d'Ivan. La pilota que es queda a meitat camí. I ahí està la victòria. El 15 per a Tonet quart, que s'emporta el quart campionat individual consecutiu. 4 finals, 4 títols. Continua imbatut, continua fent història el pilotari del Genovés, que amb 24 anys, Freddy, ja té 4 campionats individuals i el límit, pues, no sé, ell mateix ho sabrà. Sí, la veritat que li queda moltíssim encara per davant. Un fora de sèrie, ho ha demostrat avui, concentrat des del primer 15. Ivan, pues bueno, ho ha intentat. Podria haver fet algun xoc més, però sí que és de veres que avui el protagonisme i el que ha marcat la diferència ha sigut Tonet en una gran partida de principi a final. Hem tingut a l'inici de Tonet al Dau, ha fet 30 net, ho tenia encarat. I en aquest primer joc crec que és el que més ha patit Freddy, perquè a dos ha baixat aquesta pilota de la galeria, que només era per a un pal, però també mostrava com estava Ivan afrontant aquest inici de partida, però a poc ha anat diluint-se. I ahir, com sempre, hem de mirar des de dos punts de vista, perquè Tonet ho fa molt difícil, no?, poder aguantar el ritme. Sí, és el que comentàvem, no? Si Ivan fa el primer xoc, a millor les coses poden canviar, perquè, bueno, perquè juga amb molta més seguretat, perquè si ho veu més fàcil, si veu el poder guanyar a aquest gran campió que és Tonet, però, clar, damunt se li cau aquest xoc, el fa el segon, i conforme anava avançant la partida,
està cada vegada pues, va veient un mur davant d'ell i en un xoc esplèndid, perquè igual que li crea dubtes a Ivan, li estava creant molta, molta seguretat i molta confiança a Tonet. Ahí està Tonet Ordiñana, està escrivint la història en este... en estos últims anys, no? És el jugador, òbviament, a batre i, a més, en el seu cas, pues, sent un mitger, encara si cap li dona més mèrit al que està fent. Toni Marí, a veure què ens pot dir el gran campió, perquè sense goten ja els qualificatius. Tonet quart, l'enhorabona per este campionat individual, el quart consecutiu, com et sents en estos moments? Pues bueno, imagínate, no t'ho puc descriure, no? Perquè són molts anys ja i te dones compte cada any el que costa, no? Quina valoració fas d'aquest resultat i d'esta final? Pues bueno, jo crec que el resultat no reflecteix la partida, no? Perquè Ivan m'ho ha portat en molts problemes, des de la part del resto ha tornat molta pilota i jo crec que la calor havia influït molt, no? I en l'estat físic. Jo a última hora ja aguante, però ja tinc... Ja me costa per quin, no? Tant mi com Ivan. En una final d'aquestes característiques, veure tanta gent, imagina que a més això fa goig i fa que vosaltres també doneu més de vosaltres, no? Home, ja ho crec, que veure un trinquet així és tot, no? I veure que la gent respon a aquest tipus de partides te dona il·lusió i ganes de jugar. Ja per últim, què et queda per guanyar? Què em queda? Pues jo la veritat que no me plantege objectius. Jo sóc un jugador que disfrute dia a dia de les partides que faig i tot, entonces jo crec que els triomfos ixen a soles. L'enhorabona. Moltes gràcies. Ixen a soles del treball diari, no? Silenciós, el que parlàvem esta setmana, no? La seva rutina. L'any passat, per exemple, Freddy va guanyar 49 partides per només 26 derrotes, per a un total de 75. En el cas d'Ivan va guanyar 48 partides, també molt paregut, 33 derrotes, va jugar alguna partida més, és a dir, dos jugadors que van tindre un calendari similar i un número de victòries similar, que per això comentem, no?, que són els que estan marcant un poc ara últimament el ritme en el raspall, no?, i van emportant-se la Lliga també en guany per primera vegada. Al remat tenim un futur, no?, molt prometedor en el món del raspall, perquè els que estan capitanejant són molt joves. Tonet quart pareix que sigui ja un veterà, perquè l'hem vist en tantes finals, tants anys, però com diem, té 24 anys. És un xiquet. Sí, sí. És un xaval... Sí, ho comentava, diu, porta tants anys i, bueno, però quants anys tens? No, 24, eh? Li queda tota una vida per davant. És el que diem, Freddy, a 16 anys va jugar la seva primera final, no?, com a punter de la Lliga. I ahí estan les estadístiques de la partida, scores, guanyadors... Finalment per a Tonet, que també ha fet moltes mains, errades forçades. I els 15 que comentàvem, el Dau, 11 per a Tonet, només 5 per a Ivan. En canvi, el rest estan igualats. Ahir està, podríem dir, la gran diferència, com Ivan s'ha vist clarament superat quan estava en la treta, on a priori, sempre a priori diem que el pot donar molt, però en el mà a mà, Freddy, la treta... Ja sabem que si no fas mal de primera, després pateixen les conseqüències. Sí, si no, tanques la pilota i, bueno, jo crec que ahir sí que ha estat un poc la parida des del Dau. Ivan té una treta brutal, normalment, però avui, bueno, contra un Tonet tens que fer-li alguna cosa més que velocitat. Tens que recol·locar bé a la careta o bé a la muralla de l'esquerra i això no ho acaba d'aconseguir Ivan. És molt difícil, també, perquè una final... Te falta un poquet d'aquesta part tècnica, te fiques un poquet nervioset, li tires un poquet abans de l'hora o un poquet després, no? I això, doncs, te fa que no t'eixca el que tu vols. Ahí veiem la repetició d'alguns moments de la partida. Clar, hi ha moltes coses a comentar de Tonet, la treta ja ho hem fet. Per exemple, quan l'ha necessitat, doncs sempre l'ha tinguda. Això que hem comentat l'última, que tu dius, jo dia fortíssima, i tu dius, no només fortíssima, és que va dibuixada, no? Sí, sí, en un moment clau, no? En un moment clau, sí. I això també són els grans fenòmens, no? Són capaços, en el moment difícil, el moment que necessites, treure un col guanyador, no? I això avui Tonet ho ha tingut. Aquesta mentalitat que diem del campió,
que de moment sembla infranquejable, en el sentit que el rival no veu mai una escletxa, no veu mai un badall, perquè a cada pilota l'altre està tirant-li de cap. Si ne falla una, a la següent sembla que això ha passat fa mil anys, no? No se recorda ja. Sí, sí, per això comentàvem, no?, que Tonet sabia que era el moment d'apretar, el moment de matxacar i d'alguna manera, pues, bueno, així no ho ha fet, no? No perdre la concentració des del principi fins al final. Ahí està. Eixe Tonet, no?, que sempre ha insistit en eixa esquerra, en eixa esquerra. També tenim molt clar com ha de jugar, perquè l'individual són moltes coses. Freddy, tu també com a campió individual d'escala i corda saps que són moltes coses, el físic, el tindre el punt de la pilota quan estàs jugant el mà a mà i saber jugar molt també. Sí, sí, bueno, és el que comentem, tota la setmana de pressió, encara que Ivan dia que estava tranquil, bueno, pareix que per fora, però no estàs tranquil, estàs algo més en tensió, algo més nerviós, i això a vegades te fa perdre aquest puntet, i sobretot al principi, no? Jo crec que Ivan en aquesta partida guanya molt, en el sentit que ha perdut, però està guanyant en veterania, en maduresa, i això a la llarga, és un jugador molt jove i a la llarga, això li eixirà. Ahir tenim, en Ivan tenim també un gran campió. Moment de lliurament de trofeus. En primer lloc per a Ivan Esparza, el pilotari d'Ontinyent, que té 21 anys, arriba a la seva primera final i havia jugat la semifinal l'any passat. I també la va jugar en el 19, la semifinal en el 2019, joveníssim. Ivan va perdre contra Moltó, un altre pilotari, estem parlant de fa 4 anys, quan tenia 17 anys, ja estava en semifinals de l'individual. Així que té molt de camí també per a tractar de... De moment, destronar el que, sens dubte, és el número 1 de la modalitat, el jugador a batre, el pilotari del Genovés, Tonet Ordiñana, Tonet IV, que és d'aquests pilotaris que està marcant una època. Ahí està rebent la salutació, ni més ni menys que de Waldo. Encara li queda un Waldo que té 10 individuals, però està fent camí molt de pressa. Sí. I a més, sent conscient del que diuen, que complicat és guanyar. No pot ningú equivocar-se. El que sap que és el món de l'esport sap que no és gens fàcil, i menys un individual. I ahí està Tonet lluitant cada any i, de moment, imbatut en este campionat individual. Els últims 4 anys, les seues 4 participacions. Rebent la camisa roja, Freddy, la que portarà durant tot l'any, que l'acredita com a campió. Així no és, ja està acostumbrat a portar-la. Toni Marí, ràpidament, abans d'acomiadar-nos, la setmana que ve tenim l'altra gran partida de l'any. Efectivament, perquè estarem al Trinquet de Pelayo de València per a oferir-vos la final de l'individual d'escala i corda. Ja tenim un finalista, Puigol, que va suar sang per a guanyar a Marc. Freddy, una partida increïble ahir. Sí, la veritat que sí, va ser una partida, bueno, davant d'un Marc també, un grandíssim campió, i bueno, va tindre vali 30 i pilota dalt, i li va baixar, con lo cual, bueno, però ahí està, Puigol a la final. L'altre finalista serà o bé Pere Roc o bé Lluís de la Vega, que s'ho juguen demà, això serà la setmana que ve, no s'ho perden. Nosaltres ens acomiadem en la imatge del campió, del 4 vegades campió en 4 edicions, Tonet Ordiñana, pilotari de Genovés, que està de moment escrivint la pàgina, una pàgina més, en la seva llarga llista, que porta ja este jugador que amb només 24 anys ja té 4 títols. Resta el president de la Fundació de Pilota Valenciana, Juan Ureña, que li dona el títol de campió. Per la nostra part, això ha estat tot. Com sempre, ha estat un plaer. Els ha parlat Joan Tur en nom de tot l'equip que fa possible aquestes retransmissions. Ja saben que poden seguir-les
a través de la pàgina web de Punt Media, en l'apartat de retransmissions, per a poder gaudir d'esta i de totes les partides que hem fet fins al moment i en qualsevol dispositiu. La placa, la Feninde, que ja té per guanyar-ne 3 consecutius, i esta és una rèplica, ja la va guanyar l'any passat, que li dona Josep Miquel Moya, el director general d'Esports, i amb esta imatge de Tonet Quart posem punt i final. Gaudisquen de la pilota, siguen feliços. La setmana que ve ens veiem així a punt per a la final de l'individual d'escala i corda. Fins aleshores, que passin un bon dia.